10 metres de diferència. I no, tampoc és gaire. 167, 158, 8 metres. Ai, que burro! Ara marca igual. Ja ho veig així. Que sí? 165 va baixant, eh? 764. Ara torna a pujar a 66, 67, arribat a 64, ara 68, 71... Això vols dir que no ho calculo aquí? Mitja. Per això anava a dir, hòstia, això ja és sobre de Bagà. Sant Jaume de Fontanyà. Aquesta, per la banda que veia aquí, surt per baix i llavors es veu. Ara em passo un de casa. I per què has mullat les sabates de la primera de França? Sí, però no es veu bé. I llavors sortiràs per allà. Mira, on diu en Sami va. Ara en Sami va. No, però va acabar. Ara que dius allà, sí, no ho veu. I aquesta em sembla que és la fotogènica, aquella que queda amb aquella... Aquesta i la de dalt de tot són les més maques. Jo preferiria poder veure i poder rebanyar. Sí, bueno, l'altre va ser rieretes i coses d'aquestes, però poca cosa més. Ara, esclar, encara que s'hagi de portar trossos la bici és un lloc maco per fer. I no pot anar per aquí. I aquí anar a esmorzar a Gombrèn, que unes sí, unes no. Jo tot... No diràs l'olla, no sé. Va per aquí, ja. Ah, no sé. Molt bé, Bruce, molt bé. Va per aquí, a l'altre. M'ha parit. Passa, passa. No cal que hi anem, que has de tirar enrere. La foto, però aquella d'allà no s'hi va també des de dalt a veure-la? Pobre bèstia. Ara, sí que ho sé, cara. Gent, com te l'aixecar el cap? Cuidao el cap, Sí. Pel·lícula, no? Pel·lícula. Sí, el veig des d'aquí, perquè aquest ja me'l... No, jo aquest no hi baixo pas. Aquest ja el veig. Aquest és dels més Aquest lletxets. des d'aquí dalt li farem una... Aquest des d'aquí dalt ja farem. Hola! El Josep Maria ja li fa la panoràmica. Hola! Hola, Reiet! No es pot acabar, Si el voleu veure, podeu anar fins allà, Sí, sí, i tant. No, ja ho veiem, ja ho veiem. A veure si aquí hi ha camí, sí. Sí, no.
Mira que més net jo, que sempre porto... No sé, el panyo per la front. Jo sempre porto... Sí. I doncs vam anar allà perquè volien esmorzar, mentrestant van esmorzar i llavors vam haver d'esperar que vingués la nena, que no venia, i va venir un guàrdia urbà i després ens va observar. Mira, 11:45, Font de Querol, 11:20. Per això, aquí hi ha molta més aigua que l'altre dia. Digui el que digui en Miquel i en Manel, que ja s'han posat d'acord per portar-me la... Però Déu-n'hi-do, quan els veies baixar saltaven de la banda aquella, que fa allò més alt, saltaven i diu, avall va! No sé com baixaven. Sí. Vinga, cap allà. Uita. Ah, sí? Ah, no l'he vista. No has portat per res per ratllar això, no? No, i si això ho tallem a rondonetes, totes arrellades. Anem a veure. Aquí ja, sí, aquí ben posat. Amb la ceba ja està bé aquí, no? Això no, per tocar. Ara es veu el World Series. Oh. Ratlli, ara es veu el ratlli. A veure, la sal. És nova que s'ha de foradar, aquesta sal. No hi ha manera, De què? Que s'ha de foradar, d'allò, no sé, aquesta sal. Jo ara no la sé. És que no surten bé. S'ha de foradar molt la sal. Més la cançó. Sí senyor, la sal, que la cansalada no l'has de posar, no et passis tampoc. I aquesta d'aquí una miqueta Tira una també. mica. Espera, tira-li ara, ja. Jo vull aquest. Hermans, pojón. Ni pequín ni pecón. Aquest ja no surt més, ja he passat de Qui l'estat. vol vi? Merci. No! És bo, eh? És bo que et És dius? bo. És de de tomàs, de granel. És aquest que empina. Quina? El Vendrell ens va dir els graus que tenia, tu vas dir... La plata també va a les fonderies? No, aquesta plata, c'est moi. C'est moi, tot això c'est moi. La veu? La veu? Tot això c'est moi. També c'est moi. C'est moi, c'est moi, c'est moi. Mira quina com ho copiat ara. Jo ho veig...